Per al minut final m'he preparat una declaració en català. Apel·lo a la consciència de tots els catalans de bona voluntat. No serà avui ni demà, però abans o després tenim que començar a cicatritzar les ferides. Mirem-nos als ulls i als dels nostres fills. No els eduquem en l'odi. És l'hora d'apel·lar a la reconciliació i a la justícia. Recuperem aquesta Catalunya on la llibertat, la justícia, el pluralisme, la igualtat davant de la llei siguin fets concrets i no només paraules. Recuperem la Catalunya extraordinària i amable de la convivència i la concòrdia. No demano a ningú que renunciï a les seues idees. El que demano és que ningú sigui discriminat per elles. Recuperem la política per al Parlament i els carrers per a la gent. Que el que ha passat quedi enrere com un malson. No l'oblidem, però hem de centrar-nos en construir un futur nou i molt millor si és plegats. Recuperem la Catalunya de tots. El Partit Popular està preparat per a fer-ho.